Com cada any, el programa d'ajuts de l'obra social de la nostra concedeix dotacions econòmiques per ajudar a les persones en situació més desfavorable. En aquesta ocasió, el projecte Saqueo, que dona acollida a persones en risc d'exclusió social, ha estat entre els beneficiaris. Saqueo, el que fem actualment, és un servei de menjador, diguem-ne, universal, és a dir, obert a tothom, sense cap tipus de condició, ni cap requeriment, ni cap entrevista prèvia, tothom que arriba és atès. Fem un servei de menjador que comença al matí en sols dels dijunis i llavors, sobretot, el servei fort és per baixa, que venen una mitjana d'unes 160 persones a sopar cada vespre. De la nit això es transforma en una mena de refugi alternatiu al carrer, per la gent sense sostre, que s'està dormint, per quixers, per portals, a qualsevol moment tots per necessitar que ens donen una mà com a mínim. Aleshores, nosaltres avui podem donar una mà i la donem. Avui gairebé quasi un 50% és gent, diguem-ne, normal. Concitar l'esforç de tots aquells que ens ajuden, associats, ens paguen unes quotes, ajuden a suportar el pressupost nostre, especialment i últimament la Fundació Social de la Caixa de la nostra, és capital, l'ajuda de la nostra és capital avui per Saqueo. Ho fem perquè entenem que és necessari.